Estimem el Barça va ser l'eslògan de campanya que va fer servir Joan Laporta quan es va presentar a les darreres eleccions del Barça allà per l'any 2021. Estimem el Barça, ho tornarem a fer, ganes de volver a veros... Eren algunes de les frases mítiques que encara recordo d'aquella campanya on recordar els èxits passats del millor Barça de la història va ser un dels principals arguments que feien servir per justificar el vot. Ni Toni Freixa ni Víctor Font al final van ser capaços d'aconseguir fer-li ombra i de nou Joan Laporta esdevingué president del Barça. Per al seu carisma, per la seva força i per la seva làbia, però no, i això crec que és el que s'ha oblidat, pel seu projecte. Si recordem, Víctor Font portava Jordi Cruyff, Xavi, el tiet de Nadal, el doctor Cugat, una organització definida amb molts PowerPoints, però definida. Laporta no portava res, portava una pancarta a Madrid, boníssima, encertadíssima, però buida de contingut. Laporta va guanyar, però 3 anys després el Futbol Club Barcelona s'ha convertit en el Futbol Caos Barcelona. Benvingudes i benvinguts a Teràpia Culer, un podcast sobre el Barça i en català on fem teràpia futbolera adreçat a socis, simpatitzants i amics. L'entrada és lliure i no cal recepta mèdica, estar vacunat contra l'entorn o amb un ADN específic. Només cal ser culer. Com dèiem a la introducció, Laporta tornava a ser president per intentar salvar un club tocat de mort per la nefasta i tràgica gestió de Bartomeu i una mica de Sandro Rosell. Sense calés i amb molts deutes, va entrar en escena el Fair Play, la Lliga del Tebas i encara teníem il·lustres noms com Coutinho, Dembélé, Griezmann i Messi. I Koeman com a entrenador. D'aquella època encara recordo algunes alineacions que fèiem amb joves del planter, molts, i alguns altres enemics, i recordo pensar que allò era un camí que s'havia de recórrer per recuperar el club. Dur, tortuós, difícil, però inevitable com Thanos. Va venir Xavi i família després de que Laporta digués que no el veia preparat. I van venir jugadors per molts calés, com Ferran Torres, van venir gratis com Memphis i agradables sorpreses com Aubameyang o Adama Traoré. I semblava que l'equip creixia i tot i acabar la temporada de manera una mica estranya, es veia una evolució. De fet, Auba és el darrer davanter que m'ha agradat dels darrers anys. El següent any coneixem les palanques, Barça Studios, Goldman Sachs, i portem Lewandowski, brutal, i un tal Rafinha, per 60 milions, amb Deco de representant. I sí, sembla que l'equip es reforça bé. Araujo ho comença a petar, Gavi, Pedri, De Jong, comencem a rotllar. A més, semblem més competitius. Però arriba la Champions i després l'Europa League i tot salta pels aires. Cal més reforços i vinga, seguim amb les palanques i el Fair Play i Tebas. I acabem guanyant la Lliga amb una temporada excelsa de Marc-André Ter Stegen i la defensa, guanyant partits per un gol, però bé, estem en procés de creixement, tot suma, ara hem aconseguit tenir una defensa com Déu mana, doncs ara tocarà tenir una davantera que funcioni. I arriba l'estiu de 2023 i comencem a sentir paraules i frases en portuguès. Jordi Cruyff cau, Mateu Alemany vol marxar i es parla de Deco, i d'un tal Vitor Roque, i de Joao Cancelo i Joao Félix, ja us deia que se sentia parlar de cop molt en portuguès. I arriba Gundogan, party, festa màxima, brutal, capità del City i campió de la Champions. Aquest sí que sap jugar amb la pilota. Entre rumor i rumor, comencem la pretemporada, partits fluixos, però guanyem el clàssic a Dallas, crec, i coneixem un tal Fermín, sensació de l'estiu, i que de fet té molta bona pinta i ara sabem que sí, que realment té molt bona pinta. Coneixem la seva història, un any a Linares, molts gols i l'eclosió de la pretemporada amb el permís de Lamine Yamal, la perla de Mataró. I arriba l'últim dia de Mercato i ja em veieu a mi a la tele veient Gigantes a Twitch
seguint avions que venen als Joaos i acabem a la matinada veient a Romero i companyia a un restaurant de Gavà fent entrevistes a Laporta, a Cancelo, a Mateu Alemany gairebé plorant. És a dir, celebrant el ho hem tornat a fer. No? El Barça va fer un mercat d'estiu prometedor, almenys sobre el paper. Molt bé, agafem el DeLorean i anem endavant en el temps. Mes de gener de 2024. Han passat 4 mesos des d'aquell mercat. Final de la Supercopa d'Espanya, perduda contra el Madrid amb un partit lamentable, eliminats de la Copa del Rei en un partit descafeinat contra l'Atlètic i descafeinat de veritat. Vitor Roque ja és a Barcelona, ha vingut ara al gener, però encara no ha jugat gaire. S'han pagat 30 milions i no els fem servir, però bueno, calla, que és jove, no? I tal, però bueno, també hi havia un Marc Guiu per allà, que també és davanter i és de la casa i no ha costat 30 milions i també podia fer potser el mateix de moment. No parlo que Vitor Roque no pugui ser un bon jugador, no ha tingut gaires oportunitats, però vaja, tenint algú a la casa potser un mig centre hagués sigut la prioritat. Els joves, Pau Covarsí, Lamine Yamal i Héctor Font, molt bé, però l'equip continua sense jugar a res després de 2 anys i mig i després de 200 milions gastats de les palanques. Xavi diu, de cop, un dia de gener, que se'n va perquè no es veu en cor de tirar endavant, per veure també si l'equip reacciona. No? I jo em pregunto, reaccionar perquè marxes? Bueno, llavors comencen a sortir noms, Márquez, Mota, Klopp, Nagelsmann, Flick, Tuchel. Agafem de nou el DeLorean, abril de 2024, perduda la semifinal contra el PSG i perdut el clàssic contra el Madrid, que li dona pràcticament el títol. Setmana horrible que confirma la desastrosa temporada. I com en un final de pel·lícula, comencen a sortir rumors que si li porten una sèrie de jugadors Xavi es podia replantejar la seva decisió i que potser també accepta canvis en el seu equip tècnic i comencen a sentir i, com diu el Romero, fato. I no se sap si per no trobar un substitut en garanties o perquè no hi ha calés, però Xavi seguirà com a tècnic almenys fins al juny de 2025. Nois, noies, tant de bo li vagi molt bé, perquè això vol dir que el Barça guanya i tots estarem molt contents, que al final és el que volem. Però, sisplau, jo vull tenir un entrenador que sigui un exemple dintre del camp. Ja ho era quan jugava a futbol. També el vull que sigui ara sent tècnic. No vull que el tornin a expulsar. Crec que això no fa bé ni a l'equip, ni li fa bé amb ell, a la seva imatge. Crec que el que ens interessa era intentar que n'hi hagi el menys soroll possible. Bé, ja esperem això, que aquest mercat de fitxatges d'aquest estiu vagi millor, fitxin les peces que toquen, Xavi pugui treballar amb més tranquil·litat, potser. I aquest any que li quedi, home, doncs que vagi una mica millor que aquest i ja es veurà d'aquí un any. Hi ha uns rumors que ja els hem parlat ja els parlarem en un altre episodi. Res més. Vinga, culers, que ja no queda gairebé res de la maleïda herència de Bartomeu, Rossell i companyia. Recordeu que us podeu subscriure al podcast per ser notificats sobre nous episodis de l'actualitat blaugrana i el món del Barça. Sent pit i collons i visca el Barça.